com ho sabeu, el Slate Funding va acabar el deadline, per tant estem parlant només de single project. Voleu algun comentari en el PowerPoint que parla de Slate Funding? No m'hi pararé. Si hi ha alguna pregunta després, me la feu. He vist a l'audiència gent que podia t'interessar amb Slate Funding, però ja s'hi va presentar o s'hi presentarà, però ara no és la convocatòria, perquè és només per single, que el single en té dos de deadlines. Ha anat molt bé que el Xavier fes una explicació tan bonic i tan ben feta des de dintre, perquè moltes de les coses que ara venen amb literatura avorrida de convocatòria, perquè són els highlights de les bases, doncs ja us sonen i per tant us sentiu més còmodes perquè us heu fet una entrada fàcil i bonica. Allò que dèiem dels 8 mesos, jo crec que ja hem explicat prou bé amb el símil de l'embaràs. Si teniu alguna pregunta, jo no m'hi pararia més. Després veurem que per davant són 8, per darrere són 30 mesos. Els canvis en el sistema de puntuació ha sortit, quan el Xavier ho ha esmentat, ho veurem més endavant, quins són els 100 punts base, com es desglossen, inclús hem comentat aquells 20 punts de dificultat en l'estratègia de distribució, però veurem aquests punts extres, on ell mateix es sorprenia, jo el mirava quan parlàvem dels 10 punts addicionals per públic jove, infantil i juvenil. Evidentment, la comissió s'ha anat modernitzant, el programa Mèdia no va ser dels primers, tampoc ho va ser Cultura, però progressivament la gent de tecnologia va anar implementant el sistema telemàtic i pràcticament totes les convocatòries tenen, si no 100%, una bona part de la convocatòria online, telemàtic, i només algunes es permet que hi hagi una part del dossier que s'entrega en paper. La de Single és tota telemàtica, tota interactiva, vull dir, online. I per tant veurem quins són els requisits, que és el pop-up que sempre fem, que ja ho ha explicat en Xavier, que és complicat i que s'ha queixat, que és la part del portal i del pick number. Important, també veig entre l'audiència gent que hi treballa. Abans els projectes interactius anaven separats, amb una cosa que mai es va arribar a entendre, perquè no sabien si buscaven projectes de videogames o projectes interactius. Ara no, ara ja saben que els projectes interactius no són més que una altra manera de produir i que la podeu presentar a Single i que, per tant, pot ser de ficció, de documental, d'animació. Independentment que siguin o no interactius, no van separats. El Single Project, requisit sine qua non, jo sempre faig el mateix. Heu de presentar el DNI, qui sou? Pues que sou europeus, que esteu participats per gent europea, que teniu seu europea, que porteu un any de Constitució. I això és el primer pas. És a dir, heu de tenir una data de Constitució un any anterior, data de sol·licitud. Si estem parlant que és el 16 d'abril, doncs ràpidament ens anem al 17 d'abril de l'any anterior. Qualsevol altra cosa no és acceptable, perquè us demanaran el registre mercantil. Què es demana en el Single Project? Que hi hagi un track record de l'empresa i per tant que hagi fet coses. De tot aquest track record que hagi fet, que no necessàriament ha de ser editorial pròpia, és a dir, no té que ser una línia de treball pròpia, podeu inquirir ja des de curtmetratges, vídeos corporatius, anuncis d'animació per televisió, treballs fets pel Reina Sofia. De tots aquests treballs ha d'haver-hi un tipus de treball de línia editorial pròpia de la qual sigueu majoritaris, de la que pugueu aportar una prova de commercial release. I el commercial release vol dir que s'ha estrenat amb cine o televisió. I per tant, teniu un contracte, encara que sigui a una passeta, de compra-venta d'aquell commercial release. Us ho dic perquè és un sentit molt ampli. No tenir-ho vol dir que sou no elegibles. Tenim una pregunta? Sí? Micro, i et presentes, jo et conec, però així és els altres. Bon dia, sóc l'Aritz de Compacto. Res, podries recordar el tema de commercial release per televisió? Quin abast ha de tenir aquesta commercial release perquè califiqui, si us plau? Sí, has de portar un contracte conforme a l'import, no és el més important, on l'altra part es compromet a comprar-te els drets d'antena, o bé, drets d'antena i de coproducció, i a més, tu has de portar una data conforme allò s'ha broadcastit, s'ha passat per antena. Em referia a quin abast territorial ha de tenir la... Ah, sí, per Single Project nacional. Single Project, no, nacional, o sigui, pot ser internacional i mundial.
Però per Single Project es permet, a diferència de l'Slate, que és bastant més dur, que pugui ser a nivell estatal. L'habitual, a veure, crec que cada cas és diferent, però vas amb un documental de TV3. I això califica com a estrena a nivell nacional? O has de tenir diverses televisions autonòmiques? No, amb un en tens prou, és un contracte. Evidentment, que, o sigui, tu el que vols és ensenyar la teva musculatura, i tu dius qui ets, però clar, arriba un moment que no pots enganyar, si ets una empresa escanyolida, ets escanyolida. El que vols és treure aquest ajut perquè potser t'interessa molt. Llavors, tu allà ho col·loques tot. He fet un vídeo per Reina Sofia, m'han seleccionat a la Bienal de Venècia, he fet 3 curtmetratges. Però, en definitiva, el que et pot donar l'elegibilitat, que el currículum el tens igual, és un treball, que és aquell documental que vas fer per TV3, te'l van comprar, drets d'antena, el que sigui, poden coproduir-lo, i realment te'l van passar aquest Nadal passat. Pumba, ja ho tens. S'entén, no? Per contra, també poden anar empreses que s'han dedicat només a fer ficció, quiero otra ficción. Clar, el difícil és entrar en el bombo. Per tant, a la que tens una mica de musculatura... Home, el Xavier ho tenia fàcil. El Xavier no només ja ha fet coses, primera, perquè si veieu la seva filmografia, té moltes coses en minoritari, de la qual va aprendre molt a nivell internacional, la seva trajectòria és estupenda, de creixement, però és que havia tingut un mèdia ja. Això no dona, en aquests moments no dona punts extras, però, bé, és una carta de presentació, eh? també t'ho he de dir. L'important és entrar en el rodillo, i entrar en el rodillo ho has de fer amb aquesta experiència elegible. No vol dir que no tinguis destellos en el track record de l'empresa, eh? Perquè moltes empreses, i ara passa més que mai, treballen doncs, en pel·lícules que s'han vist a festivals, amb moltes coses que són molt 360, que tenen que veure amb molt de multimèdia, barrejant formats, etc. Però, per l'elegibilitat, continuen demanant l'abast, i tu m'has preguntat, contestes la pregunta, abast nacional. Per tant, per exemple, aquí Secció Juvenil, que vam treballar força amb el que és la xarxa de televisions locals, per exemple, amb el programa aquell del DO, que era un programa televisiu per la xarxa, això qualificaria com a obra comercial? Bé, ha de tenir un cert de nombre de minuts, i ara ignoro quants minuts en total eren, si eren format sèrie o no, i sobretot tenir les proves documentals. Hi ha un moment, aquí no, però hi ha un moment que t'ho diu, vostè, presenti-ho, però que sàpiga que al llarg del procediment se li pot demanar en qualsevol moment. És a dir, encara que et sembli, uf, no m'ho han demanat, aquesta documentació abans de presentar, jo demanaria, si vols, ens veiem a l'oficina, verificar-la documentalment. Sobretot això. El que és segur, i és una frequently asked question, és no pots anar amb 2 curtmetratges. Aquest és el més habitual. O sigui, aquell jove talent que ve a l'ESCAC, que ha fet molt esforç per fer la seva SL, no t'ho dic a tu, Ojo, ha sigut un voluntari, Ho dic, l'ESCAC té molt de talent, tens 2 curtmetratges i fas un gran esforç i porta la teva SL, 3.015 euros, vale? Doncs no pots anar amb els 2 curtmetratges, que segurament han estat a 24 festivals, s'han vist a tot arreu, inclús han aconseguit estrenar-lo amb el cinema Texas o el cinema... No et serveix per mèdia. T'he contestat? Sí, sí, crec que sí. Li passo el micro a la companya que té una dent. Sí, fem-ho. M'alegra, perquè així, com que això és molt avorridor, millor que sigui... Només és que has dit, el que deia el DDO, i has dit que és un número de minuts que no te'n recordes. Però si és una sèrie documental, per exemple... Sí, sèrie documental, endavant. Que són de 30 minuts, això computa? Perquè encara que jo estic presentant-me per un documental un llarg d'una hora, però tinc una sèrie de 13 capítols de 30 minuts. Sí. Estàs preguntant directament una cosa que no estava abans, que és el creuament dels bridge. Ho pots fer, pots venir d'un gènere, demanar per un altre gènere, sense cap problema. Clar, perquè en terme de minuts, una sèrie de 13 capítols, 30 d'edat, computa... Sí, i veig els minuts perquè quan tu demanes l'ajut, no pots demanar per fer un documental com abans, de 25 minuts. El mínim és de 50. I per tant, tu pots dir que jo, és que la meva experiència és fer documentals, microdocumentals de website de 7 minuts. Bé, i què vas a fer? És que vull fer un de 25, perquè no tinc més capacitat per fer un de 50. Doncs no s'admet el de 25, va ser de 50. És un producte industrial que vas a demanar. Molt industrial. Sí? Seguim? No dic res del Slate. Avance. Ah, mira, els timings. Pum, pum, pum. Documentals de creació únics, durada mínima 50 minuts.
si és en sèrie, durada mínima 25 minuts per capítol. Aquí ho tens clar. I per què faig la diferenciació abans? Perquè quan el documental va per cinema, durada mínima 60. Per què? Perquè s'entén que el format, i a més aquesta és la diferència, abans el de mediometratge s'ha encarregat entre curtmetratge i llargmetratge, justament això, arribar a la franja dels 60. I per la ficció de televisió, únics o en sèries, durada mínima 90. Per tant, pots fer una sèrie tan llarga com vulguis, però el mínim ha de ser de 90 minuts de ficció. El dia 16, per això esteu aquí. Els 30 mesos que dèiem, que acompanyeu els, un dels 8 mesos, per la pau del darrere, des de debat a sol·licitud. A vegades passa, tu pots deixar el projecte desenvolupant-se, justifiques, i quan ja ha acabat el període dels 30 mesos, tu continues desenvolupant, tanques el dossier, cap problema. Estàs obligat només contractualment a continuar posant el logo i a continuar a informar la comissió. Això es va molt ràpid. M'ha alegrat que les parts, han dit moltes, Xavier, positives cap a la simplificació, és que són ràpids a pagar. És a dir, en un mes ja et comuniquen, signatura de contracte val més, i al cap d'un mes ja et paguen el 70%. L'inici de l'acció, podeu fer-ho a la data de presentació de la sol·licitud. Per tant, comencen a comptar allò que dèiem, excepte els gastos de drets d'autor, des del dia de la sol·licitud. I allò va lligat amb els 8 mesos. Els topes per animació són 60, per documental són 25, i per ficció, novetat de l'Europa Creativa, és fer la doble finestra entre que és pel·lícula de superior a un milió i mig o inferior a un milió i mig, 30-50. Bé, el Xavier ho ha dit, és a dir, vosaltres heu de saber com voleu la criatura i per on va. Es poden coproduir pel·lícules de milió i mig, les microfilms, però indirectament el fet de coproduir fa que penseu possiblement en un milió i mig. No hi ha casuística, Vull dir, aquí ho explicarà el guió i la història que voleu explicar. Jo sempre explico el mateix, no és el mateix produir i desenvolupar una pel·lícula sense ficció, una pel·lícula històrica, una adaptació, una pel·lícula que té molts exteriors o que té molts personatges, a fer una pel·lícula d'interior, a temps real, amb dos personatges, bé, això ho sabeu. Per tant, això us farà anar amb una franja o una altra. No us ho dic per cap altra cosa, és que tindreu que aportar l'altre 50% d'aquests 30.000 o d'aquests 50.000. I per tant, és el que deia el Xavier, en un moment ho deia, i no ho he repassat en les seves màximes, que us he deixat per la posteritat, és us heu d'arriscar. En aquests moments els alemans han vist que ja estava desenvolupat i han dit, bueno, això ja, però ja va a producció. I encara no he aixecat, bueno, ho estic mirant, m'he arriscat. Bueno, això, el 50% dels costos elegibles del desenvolupament. Aquí sí que hi som-hi, perquè aquí quan ens veiem a l'oficina i quan ens truqueu, quan aneu endavant per entregar el projecte, és molt important que us llegiu bé les bases, perquè les bases sempre tenen aquesta mania, aquesta, les plaques solars, les motocicletes i les bombilles, d'establir els criteris. I com a criteri ho tenen estandarditzat per tothom igual, és a dir, rellevància i valor afegit europeu, qualitat i continguts i activitats, difusió dels resultats del projecte, qualitat de l'equip del projecte, impacte i sostenibilitat. Això és idèntic per qualsevol convocatòria, aquesta, hi ha fins a 12 criteris diferents, en aquests casos només n'agafen 5, i la gent no sap. El que heu de fer llegir és les bases per entendre dintre d'aquell programa, aquelles bases, aquell ajut, què s'entén per rellevància i valor afegit europeu. Aquí us hem fet un resum, però les bases ho expliquen i en l'oficina us ho expliquem millor, perquè de fet aquest és l'examen, és a dir, en el formulari us enfronteu a contestar aquestes preguntes que us explicava el Xavier, aquells 4 punts, les 4 columnes. I és on jo, si recordeu, us deia que el 3, el hueso duro de roer, era aquest, els 20 punts, la qualitat de l'estratègia de màrqueting i distribució. Els 50 punts, pràcticament, és la part artística, on tu, llegint el projecte, independentment del que sigui, veus el potencial de distribució europea internacional. I els avaluadors que hi ha al darrere, en el procés d'avaluació, sempre són dos avaluadors que reben el dossier a casa seva, que jutgen això, que si hi ha acord va la pila del sí, si hi ha desacord no va la pila del no. Si hi ha desacord es demana que es posin d'acord o per el sí o per el no. I fins i tot poden fer arribar a entrar a un tercer expert que jutjarà si va la pila del sí o la pila del no
en funció, evidentment, és perquè això passa quan un ha puntuat 50 punts i l'altre ha puntuat 0. Evidentment, si tothom queda a la franja dels 37 o dels 42, aquí no hi ha pràcticament diferència. Això són intimitats, però això fa que ja vas acumulant punts des d'un punt de vista de l'engròs, que és la part artística. Els altres punts s'otorguen després quan ja tens els 50 punts adjudicats, és a dir, que surt d'aquests especialistes que jutgen la història, evidentment especialistes de ficció, de documental, d'animació, que poden llegir o no amb la llengua original, ara en parlarem de com presenteu els dossiers i amb quina llengua, i això sí, quan els projectes ja estan en pila a través de l'operador, el funcionari de l'agència, fan aquests panels en els quals tots van passant i van jutjant les estratègies de cada projecte, que evidentment els també s'han mirat els altres, vull dir que tothom s'ho mira tot, però a l'hora d'otorgar, llavors és quan surt aquesta escala de punts que en Xavier ens recordava que s'havia quedat, i que gràcies a aquests punts dels 5 dels revisionals s'havia quedat en una de 3,5, la línia de tall, línia de flotació, és 88,5 ara per ara. Els punts extras. No podem fer-hi res, un dossier que provingui d'un país de baixa capacitat de producció doncs té 10 punts i això fa que amb igualtat de condicions ens passi per davant. És la convocatòria actual i també ho va ser l'any passat, amb l'entrada en funcionament d'Europa Creativa. El de públic jove, 10 punts, no és, aquí he de dir que no és una miqueta de 10 punts, és o tot o nada, o sigui, no hi ha una gradació de perquè vostè és Croàcia li donem 10 i vostè és Dinamarca li donem i vostè és Dinamarca li donem 7. No hi ha cap gradació, És vostè és espanyol, no té els 10, els altres tenen els 10 punts. I el públic jove és igual, no hi ha una pel·lícula que sigui més jove o menys jove. Zipi Zape seria 3 i Mortadelo y Filemón seria 7. Aquí és els 10 sencers o no. És important perquè en la base legal de l'horitzó de l'Europa 2020 els 10 punts estan com a estratègia, els 10 punts de públic juvenil. Per tant, aquests no podem negociar, no podem fer res, no els he pogut treure. En canvi, hem aconseguit, i us ho comento simplement com a novetat pràcticament confidencial, perquè encara ho he vist amb papers preliminars, hem aconseguit que el proper any aquests 10 punts que es regalaven en els països de baixa producció es redueixin només a 5. I això facilita bastant. Els ha costat molt als països petits acceptar-ho. Per contra, aquests 5 punts que l'any passat i aquest any no són obligatoris però s'otorguen per tenir el deal memo de la coproducció, saltaran. Per tant, el tope d'addicionals de concessió automàtica només seran 15. Bé, no passa res, perquè d'alguna manera ens ha agradat en els països grans, Alemanya, Itàlia, Anglaterra, França i Espanya, a través de les comitologies pertinents, etc., acceptar això ha sigut una posició comuna perquè no s'enfadessin els altres 23 països i els addicionals, sobre ells amb els hi prenien punts, i també perquè si tu valores la qualitat del projecte, intrínsecament que tu tinguis un coproductor ja va dintre de la qualitat del projecte, que sigui factible de ser d'àmbit europeu, internacional. Per tant, justament hem aconseguit fer alguna cosa, és a dir, que no els regalessin als petits d'Estònia i Lituània dos vegades el mateix esforç, perquè un d'aquests territoris ha de coproduir per força. Per tant, estàvem premiant dues vegades el mateix. Hem aconseguit només premiar una. La gent jove no s'ha pogut fer. Us estic explicant coses que vindran al futur, però ara per ara tenim això, no us confoneu. Us estic explicant què ve de l'any que viene, perquè molts de vosaltres us presentareu l'any que ve, no ara. Però la base que juguem ara, pels que esteu aquí, pels que hi ha alguns que van, juguem amb aquests 100 més 25, que en el nostre cas només són 100 més 15. El que us deia, van ràpids a pagar, no com altres administracions, perquè ells tenen aquesta possibilitat de fer-ho, i per tant els 30 dies de l'assignatura de contracte ja teniu el 70% ingressat. Aquí diu contracte, però la fórmula és decision, és a dir, no hi ha un contracte assignat per les dues parts, fonamentalment perquè els imports habitualment amb single segur són per sota de 60.000 euros, és una xifra alçada, no informa financer i per tant no cal firmar el contracte. Ells decideixen atorgar-vos els diners i per tant va per decisió. El saldo restant és evidentment al final quan feu l'informe final, que no financial
Record. Això ho he dit al Xavier, evidentment no us passarà, perquè no passa que no quan justifiqueu, dic que justifiqueu per menys, perquè aleshores us trauran la part proporcional allò que justifiqueu. Això m'agradaria fer-ho ràpid, perquè cada sessió que fem de mèdia sempre ho recalco, perquè val per tothom, també val pel programa Germà Cultura dintre Europa Creativa, que és una feina que heu de fer abans en paral·lel. Identificar-vos en el portal del participant, que és el ECAS, que en aquest cas equival a les sigles Educació, Audiovisuals, Cultura, Ciutadania i Voluntariat. Hi ha molts portals de la Comissió Europea, en el futur s'unificarà només amb un, però de moment els van reagrupant. De moment nosaltres anem al portal ECAS, aquí teniu el link. Aquí és on vosaltres us doneu a conèixer, si no ho heu fet mai, a la comissió, i expliqueu la vostra legal identity, és a dir, qui sou. Allà no és massa fàcil d'entendre, vull dir que no és, sempre faig aquest símil, no és com treure un bitllet d'avió, que tot va per passos i és molt visual, sinó que a vegades en la sol·licitant, si no ho ha fet mai, li pot portar 48 hores a entendre si ha penjat bé la informació o no. Per què? Perquè el portal ECAS va ser dissenyat per la gent de tecnologia i per tant el referent sempre són la gent d'Horitzó 2020. I per tant la gent s'espanta i diu no, si ho estic aplicant és a mèdia. No, és perquè l'eina depèn i està regulada per una altra direcció general. I això crea problemes d'entendre com funciona. No us heu de preocupar. Si aneu amb temps, no us heu de preocupar. Hi ha formularis, hi ha how to apply, a l'oficina us contestem, fem de hotline, si tot falla anem a cap a Brussel·les, però és la porta d'entrada. Allà pengeu qui sou. Si sou una fundació, si sou un consorci, si sou amb afany de lucre, sense afany de lucre, si sou una petita empresa d'audiovisual, si sou una entitat pública, el que sigui. Evidentment, la de Single Project només pot ser per a empreses productores. Per tant, aquesta informació que esteu penjant al portal ECAS de qui sou vosaltres ha d'anar amb una sèrie de documents que després linkaran amb el tipus de sol·licitud que heu demanat. Perquè en el portal ECAS l'objectiu fonamental és generar un PIC number, un identification number, que us queda per sempre, i el qual us permet fer l'update, actualitzar els documents a mida que la vostra empresa va canviant, que entra un accionista, que passeu d'una epígrafa a una altra, etc. Evidentment, aquí estem, com que estem en single, doncs us expliquen les diferents coses que heu de penjar, normalment és el registre mercantil i el certificat de subjecció d'IVA. Evidentment, en el cas espanyol ja sabeu que pot coincidir amb el vostre NIF. Hi ha una de les coses que, com que no demaneu més de 60, no us demanen els balanços fiscals. Això és molt d'agrair, perquè abans passava i les empreses petites, veritablement, per fer un documental petitó, tenien que presentar la seva, no només el track record que hem explicat al principi, sinó també la musculatura econòmica. Aquí, evidentment, teniu els formularis que, en aquest portal ECAS que heu d'omplir. El PIC number és el vostre objectiu. Amb el PIC number, encara que triguin 48, entre 24 i 48 hores, una setmana, a dir-vos si està actualitzat, amb el PIC number generat, qui us ho diu, ja podeu generar una sol·licitud. Aquesta o qualsevol altra de la Comissió Europea, plaques solars, bombilles, motocicletes, perquè teniu un PIC number que us diu qui sou. Problema, que quan anireu a demanar qualsevol altra convocatòria, ha d'estar allò linkat amb qui sou. Això és autogestionable, heu de nomenar un representant legal que s'encarregarà de canviar les coses. Pum, pum, pum. Això, el tema és, ja dic que és un pop-up molt habitual, però s'ha de fer, perquè estem fent pedagogia per entrar en telemàtic. Assegureu-vos si teniu l'Adobe Reader 8.5. Pam, pam, pam. No és massa amic del Mac, usualment, us pot donar problemes, però això és un tema que dona amb temps. I tres annexos. Aquí surt tres annexos, però en realitat són quatre. No té... Tres annexos són quatre. Tres annexos amb acatació mèdia i el quart el poseu vosaltres, correcte. Han superat el nombre de megas addicionals. Us ho faig ràpid. El formulari és el que hi ha. El PIC number us permet baixar el formulari. El formulari té un número de rebut, que no és el PIC number, però que us permetrà identificar la candidatura, el projecte, sí, Jean-François 000444 ES Espanya. Li dona la cursa de recibo.
I al final d'aquest formulari, que heu de contestar les preguntes d'acord a l'examen que hem dit, 50 punts, 20 punts, 10, 10, 10, que és l'espai que us donen, 2.000 caràcters, 4.000 caràcters, teniu aquests 10 megas que poseu en els 4 annexes. 3 que venen maquetats i us diuen d'on heu de baixar per la Comissió Europea, pel programa, que són el pressupost, que ja l'heu vist amb el Xavier, la declaració d'honor, sois niños buenos, os habéis portado bien, està ple de clàusules absolutament, però són vinculants en el cas d'arribar a bon port. Bàsicament és que no esteu dient mentides, que no esteu en llistes negres de morosos, que el que esteu dient és tota la veritat, you name it. Però és un formulari, pesa poc aquest, El tercer formulari és el track record de l'empresa, amb un full, i això pesa poquet. Heu de guardar-vos 10 megas i mig per fer el summary of the project, que aquest és el quart annex que feu vosaltres, que és el que ha fet, aquesta és la versió final que ha fet a Martínez de Media, però l'anterior que el Xavier havia presentat, que és on farciu amb un índex tot allò que no heu pogut explicar les estratègies. És a dir, li doneu sentit, us diferencieu dels altres, em escanegeu totes les cartes, els dilmemos, poseu el tractament IO, guió o la seqüència dialogada, poseu la carta d'interès de la Penélope Cruz per fer la voz en off, poseu que Alberto Iglesias ha llegit el guió i li agradaria fer la música, la carta d'interès, que aquí no és puntuable, però pot servir, de TV3, que s'ha mirat amb carinyo el projecte, tot allò que heu fet, allò que dèiem, d'on veníem, a on estem, pumba, ho poseu allà. Què és el que heu escanejat, sens dubte? El deal memo, perquè és el que, si no troben, quan marquin la creu, us trucaran en aquella pregunta que em fèieu, no? Quin és el marge? Doncs bé, marqueu la creu, veuran, combinant aquest summary de project que no està al deal memo o l'acord de coproducció, pot ser inclús deal memo de development, Ull, és important, perquè clar, un productor pot caure. El que volen és que estan compromesos a codesenvolupar. És el que volen, per donar els punts. Us canegeu allà, sobretot en baixa resolució, perquè teniu 9 megas i mig i es bloqueja el sistema, per tant no us cremeu a posar fotografies. O sigui, aquest dossier, que és el bonic, hauria d'estar en molt baixa resolució, perquè realment se't menja molta memòria i, no... I això els de la gent d'animació ho sap molt bé. De fet, van pujar de 5 a 10 perquè la gent d'animació es va queixar que estava en desigualtat de condicions, perquè amb l'animació, com a mínim, has de posar, ja que no pots posar la Bíblia, posar el link on va en el visual approach, o sigui, 4 fotos. Doncs això, guardeu-vos. Penseu molt bé quin és aquest dossier de venda per la subvenció mèdia que esteu fent, que és l'antesala del que fareu després, Em va agradar molt bé veure el cas del Xavier. Això, el quart annexa és la descripció detallada del projecte en format Word o PDF. En el cas de Slate, no ho farem, no? Perquè en el cas de Slate és fer el mateix, però cada projecte un després de l'altre. El que us ho deia, el projecte detallat, que és l'annex 2, l'annex 3, sois niños buenos, i els terminis de presentació. Sobretot, no apureu a l'últim minut, allò, aquells nervis finals. La pròpia comissió se posa nerviosa perquè ja tenen l'estadística de com la gent entrega a l'últim moment. Les línies bloquegen a partir de les 11, en l'última hora. Ha de ser 12 hores, horari, Brussel·les. Hi ha un hotline, que no veurem. Si teniu problemes per fer-ho, tingueu la certificació que el hotline ha acceptat la vostra problemàtica abans d'entrar, perquè llavors esteu salvats i esteu dintre. Després diran si és culpa vostra, culpa seva, però ja estareu dintre, perquè ho veu fer. Us puc dir que són laxes respecte a què s'entén per 12 hores. Per això no ho feu servir, perquè és el truco del Mendruco. Si és a les 12, com que no diuen quina hora, 12:02, entra. Si és 12:14, entra. Si aneu a 12:59, home, aneu bastant en risc. S'entén? Ningú ha d'apurar aquesta hora màxima de rompre el cristal en cas d'emergència, perquè aneu a risc. Ells han establert ja com a regla posar-ho en dijous, els deadlines, per tenir el divendres per arranjar tot l'embús de projectes que es produeix el dijous. Per picos, si la data d'entrega passa, sigui el que sigui la convocatòria, passa a la setmana, el dilluns hi ha una mica de moviment, el dimarts una miqueta més, dimecres molt de moviment, dijous col·lapsa. Divendres soluciona els potajes del jueves, aquells que han fet el hotline, etc. Per tant,
us dono una mica de marge, però jo ho dic perquè ja no heu de pensar molt el dia 16. Per anar bé, heu de pensar amb el 14. Traiem com 48 hores i deixant-vos allò, rompre cristal en cas d'emergència. Això no, no permetrà presentar. Això, la pregunta del millón. Assegureu-vos que el correu electrònic que poseu de referència és encertat, perquè és allà on anirà el acuse de recibo, amb el número que us ha generat el pick number per la candidatura. Aquí teniu el link del hotline, que a més hi ha molts manuals que us ajuden. No s'admet presentar res més després. Anem malament de temps i, per tant, aquesta valoració jo sempre la poso en el PowerPoint, simplement per, és una estadística que he fet, a partir dels datos hem fet, perquè l'ha fet la Francesca Walker, que és la companya d'Anglaterra, que aquí les meves companyes, la Natàlia i la Maria, han tamitzat en català, en PowerPoint bonic, però que em permet a mi explicar per què és tan decisiu tenir els 5 punts de coproducció. Oblideu-vos de què passarà l'any que ve quan us presenteu amb la nova escala de punts, perquè encara no tinc ni la base legal, us ho he filtrat així com el que hemos acordado. Ara tenim 100 puntos más 25, que per Espanya només són 15. Per tant, això aniré de pressa, però que us quedeu que hem fet ja l'estadística de què suposa anar a pelo o anar amb els 15 punts o anar amb els 25, per veure quin és el nombre de processos seleccionats, quina és la possibilitat d'anar amb èxit o sense èxit. I tot indica, per tant, això ho puc passar, indica que només un 2,5% dels projectes seleccionats, presentats i seleccionats, que equivalen a 5 projectes, han anat sense cap punt. Estem parlant d'un anglès, un documentalista anglès sense coproductor, amb un documental polític. I en canvi, el nucli dur, on estan els 81 projectes o els 46 projectes, 81, 43 i mig, quasi la meitat, són aquells que van amb 15 punts. Per què? Tenen els 10. Aquí no sabem si són els 10 per infantil o els 10 per país coproductor. Sens dubte, és per país minoritari. I els 5 del coproductor. Per tant, aquí el nucli gros. Aquí és on està la nostra competència. Per tant, heu de tenir el coproductor. Us ho puc explicar amb distància curta, però és que no vull allargar, vull sentir-vos les preguntes. A més, tinc preguntes per aquí. Això és igual, hem fet el mateix anàlisi per l'Slate. A manera referencial, 259 sol·licituds en el 2013 per 26 països. Em direu, si són 28 o alguns més, bueno, Malta no va presentar. 116 no elegibles, defectes de forma. L'import global aconseguit han sigut 3.200.000 euros. Ai, perdona. He passat la diapositiva? No. Sí. Disculpa. Quina sort, Daniela Maria. Em sento un Pepito Grillo amb la conxa dels teatres de l'Eina Morgan. En qualsevol cas, aquest és un document que està adjunt perquè es tracta de donar informació a l'usuari, perquè com que és pública, que sàpiga com es belluga. Aquí tenim els llistats que són interessants a veure com, pese que a Espanya no li ha anat massa bé, a Catalunya no ens ha anat tan malament com a Espanya. El que passa és que estem dintre la saca espanyola, però no és dels millors anys, però tampoc és dels pitjors, encara que semblés el contrari. Aquí teniu els sol·licitants i els imports. Pum, pum, pum. No m'extendré amb les diferències genèriques de programa perquè estan només en development, i a més tinc preguntes aquí que no estan en el PowerPoint que voldria treure. Això és el work plan. La convocatòria per l'any que ve, ho dic pels que ja penseu en l'any que ve, probablement sortirà al voltant de novembre, si van bé a temps a l'octubre, novembre, amb un deadline que serà ja després de Nadal. I el segon deadline seria al voltant d'abril, abril-maig, si no l'escurcen. I sé tu. El vostre temps. Preguntes. ¿Esto funciona? Sí. Soy Ramón de Acrado Monsters. Mi pregunta más por videojuegos, pero creo que funciona un poco para todo. Nosotros el año pasado tiramos para nuestro videojuego en el que tenemos un prototipo, y según parece tener un prototipo pues fue motivo de no ser seleccionable. Este año otra vez tenemos prototipo, pero no he puesto que lo tenemos, le hemos cambiado el nombre, lo hemos intentado ocultar, y entonces hay una pregunta que te dice, ¿cuándo empezaríais a trabajar en el proyecto? ¿Qué pongo aquí? O sea, yo puedo decir, empezamos en noviembre, empezamos en julio, empezamos
y ya hemos empezado. Evidentemente no voy a poner ya hemos empezado porque ya sé que me van a decir que tururu, pero yo, no sé aquí qué poner exactamente. Yo para curarme en salud pondría el mínimo que te requieren las bases de cuándo vas a empezar. Salvado. Lo haría así porque yo cuando en videojuegos siempre lo explicaba igual. Es decir, en development es un embarazo, pero en cambio en videojuego, técnicamente, lo que están apoyando es que entre hasta que entra en producción genérica, hasta que tú tienes la demo. Por tanto, están apoyando no el desarrollo, están apoyando la producción de la demo. Por tanto, no digas que la tienes o que la tienes prácticamente. Tienes algo, claro. Porque aquí sí que se aplica el rollo de no ir de cero, ¿eh? Aquí sí es lo mismo, es un post. Casi voy de parto para la demo. Pero es diferente el concepto de development y producción en videojuego que en ficción. ¿Seguro? ¿Te he contestado? Vale. ¿Sí? Pues, ¿alguna pregunta d'aquestes interessants? Per aconseguir els 5 punts de la coproducció. Doncs és interessant que ells tenen molt regulat que ha de ser coproducció amb un idioma diferent, que no ho hem dit, per evitar justament que, per la cara, Bèlgica i França se lleven 5 punts quan és el més fàcil del món per un belga coproducir amb un francès. Entonces, no se admiten, aquí a Espanya no tenemos fácil porque claro, estamos solos, Latinoamérica no cuenta, es decir, no tendrán puntos extras los alemanes con austríacos con luxemburgueses, ni los franceses con Bélgica con Luxemburgo, ni los croatas con Bosnia y Herzegovina, ni los griegos con Chipre, ni Finlandia con Suecia, ni Reino Unido con Irlanda, ni con Malta. Se entiende, ni Bélgica con Holanda. Aquí por la parte del... Es importante porque también te da... Nosotros lo tenemos bien, por lo tanto, lo lógico es preocuparse con Francia, con un país grande, etc. Pum, pum, pum. Ah, importante. En el pasado te pedían el 51% de los derechos de autor sobre la obra. Ahora te permiten que sea el 50-50. Con una mirada amable, si el otro 50% es además de tu coproductor. Aunque no es forzosamente ser el mismo, ¿eh? Pues ser dos coproductores españoles, vas a ser extranjero. Pero ya no es el 50%. Es interesante porque eso no obliga a... Pues tú, como decía Xavier... no te obliga a tener que liderar en cierto punto el proyecto. Simplemente tú cuidas tu bebé y no lo entregas en adopción, que era el problema que había cuando quien no tenía la experiencia elegible se veía obligado a dar un 1% de más porque el solicitante tenía que tener la mayoría. Ahora son 50-50. ¿Tenéis preguntas? Es que pasa que esta parte me ha parecido más interesante porque son las preguntas recogidas de la casuística de los años aplicado al nuevo programa. Y por tanto, si el juego este era muy válido, en el caso que el ponente no hubiera sido bueno. Pero el ponente ha sido excelente, pues claro, nos hemos comido el tiempo. ¿Tenéis preguntas? ¿No? ¿Os ha servido? ¿Sí? ¿Sí? Pues empaquetamos, ya está. Lo dejamos aquí. Gracias, moltes gràcies per haver vingut. I pop-up promocional, sí, la propera sessió, no sé si per vosaltres, podria ser una petitíssima part. El dia 14, dimarts, aquí, Euroregió, hashtag EuropeCalls, sobre els projectes transfronterers d'Euroregió amb combinatòria amb Europa Creativa. D'acord, moltes gràcies per haver vingut.